Canal 9 en directe ací a la porta al recinte ferial del Sansan Festival. Això està de gom a gom, la gent ple d'alegria, ple de brotoll, ple de caloret, el caloret per fi arribat. La gent brota de gom a gom, el festival està petat de gent. És majestuós el que anem a viure avui així, perquè no és el mateix dir-ho que viure Canal 9 en directe en el Sansan Festival. Me da igual.